Llibre dels Fets, capítol 21, versets del 17 al 26. Visita de Pau a Jaume. A la nostra arribada a Jerusalem, els germans ens van acollir de bon grat. L'endemà Pau entrava amb nosaltres a casa de Jaume, on ja havien reunit tots els responsables. Els va saludar i es posà a explicar-los detalladament tot allò que Déu, valent-se d'ell, havia realitzat entre els pagans. Ells, en sentir-ho, donaven glòria a Déu. Amb tot, li varen dir: «Ja veu, germà, els milers i milers de jueus que han abraçat la fe, i tots continuen aferrats a la llei. Els han omplert el cap dient que tu ensenyes a tots els jueus que viuen entre els pagans a abandonar Moisès. I els dius que no circumcidin els seus fills i que no observin les tradicions. Què hem de fer-hi, doncs? No cal dir que sabran que has arribat. Mira, segueix aquest consell nostre. Tenim 4 homes que han de complir una prometença. Encarrega-te'n tu, participa amb ells en els ritus de purificació i que es tallin els cabells a compte teu. Així sabran tots que allò que diuen de tu no té cap fonament. Al contrari, veuran que el teu comportament està d'acord amb la llei. Ara, respecte als pagans que han abraçat la fe, ja els vam escriure nosaltres la nostra decisió, que s'estiguessin de la carn sacrificada als ídols, de la sang, de la carn d'animals ofegats i de matrimonis il·legítims. Pau, llavors, va prendre pel seu compte aquells homes. I l'endemà es va purificar amb ells i va entrar en el temple per comunicar que s'havien complert els dies de la purificació i fixar la data per presentar l'ofrena per cada un d'ells.